Edició de l'espectacle Fuegos. Us convido enormement a participar-hi i espero que en properes edicions jo també hi pugui ser, que en aquesta, per motius laborals, m'és molt i molt complicat. Una forta abraçada, que gaudiu moltíssim i que hi hagi moltes més edicions d'aquest espectacle que està agafant tant de nom, tanta força i que promet, doncs, tenir una vida molt i molt llarga. Salut! Gaudiu, somieu, viviu, visca el Serafoc, visca els aliats que avui l'acompanyen, morirà el Fuegos. Els dies i segles de la vila de Sant Quintí de Mediona són plens de moments que viuen en la memòria, i d'altres, com el que ara us explicaré, que ho fan en els somnis. Perquè no em direu que la vida, en definitiva, no és una suma de tot plegat, d'històries que podeu trobar en els llibres i de rondalles que dormen entre els plecs de la imaginació. Deixeu-me que avui, a través d'una auca, us expliqui una d'aquestes rondalles. Ara que el capvespre obre les portes al món de les meravelles, em voleu acompanyar? Temps era temps. El comte Berenguer Ramon I va encarregar al seu cavaller Guillem de Mediona que li trobés l'espasa màgica Tisora. Guillem la va trobar a Mediona, a la Pedra Aguilar, però pertanyia a Ventus, un malvat ésser en forma de vent que va plantar-li cara amb l'ajut d'uns aligots anomenats Alifax. El combat fou guanyat pel valent Guillem, que va pagar un preu molt alt, tant que, a conseqüència de les esgarritxades dels Alifax i de la herba de cua de cavall que va consumir per a guarir-se,
va transformar-se en el Ferafoc, un ésser màgic, mig àliga i mig cavall. Passats els segles...
va confegir un pla per acabar amb el Fera-Foc, que consistia en eliminar del món la màgia. Si la gent avorria el folklore, els éssers com el Fera-Foc ja no tindrien raó d'existir i caurien en la foscor de l'oblit. Excepte ell, Ventus, que tornaria a ensenyorir-se de la vila de Sant Quintí. Per aconseguir-ho, Ventus havia encarregat a uns alquimistes crear una pòssima en forma de cendra, la Civis Oblivium, és a dir, les cendres de l'oblit, que els alifacs llançarien sobre viles i persones. Després de segles de reunir-me en les clivelles de Mediona, sento que ha arribat el moment de la revenja. El meu pla està madur i a punt de donar els seus fruits. Que passin els alifacs a donar-me notícies. Expliqueu-me les vostres maldats. Ja ningú admira les víbries. La gent les odia. Meravellós! Els dracs ja no tenen on ballar. La gent els menysprea. Fabulós! Les molasses ja no agraden ningú. Fan bo a la canalla. Genial! Així doncs, el pla funciona. Ara li toca el torn al Fera-Foc. Alifacs, aneu a Sant Quintí i llenceu les cendres de l'oblit perquè avorreixin per sempre més el Fera-Foc. Thank you.
notícies de les malvestats de Ventus i els alifacs van córrer com la pólvora entre els éssers màgics, fins a arribar a oïdes del Ferafoc. La nit del Foerus és l'únic instant en què el Ferafoc torna a tenir per unes hores l'aparença del comte Guillem. Oh,
Digueu-me, volves, missatgeres fidels, quines són aquestes notícies tan alarmants que em porteu? Senyor, Ventus i els Halifax estan acabant amb la màgia. Volen fer desaparèixer tots els éssers fabulosos i deixar-te sol, perquè sigui més fàcil vèncer-te. Se'ns acaba el temps, senyor. En aquestes hores del capvespre estic desencarnat de la naturalesa del Ferafoc i no puc recórrer els cels a la recerca dels meus aliats. Aneu vosaltres, trobeu les bèsties meravelloses que encara sobreviuen i dieu-los que vinguin a Sant Quintí a celebrar el Foedus, el pacte de fidelitat i valentia contra les forces del mal. Correu! Voleu! Finalment per la gent que sempre els havia estimat. En tot, la rapidesa de les volves va aconseguir trobar-ne els supervivents i els va convocar al Foedus. Senyor, senyor, heus aquí que hem retornat i portem al Foedus a les bèsties supervivents. Són aquí, esperant de jurar-vos fidelitat en la lluita contra Ventus i els Halifax. I així serà. En aquests moments que falta poc per a tocar les campanes que anunciïn el nou dia, i de nou jo prengui la naturalesa del Ferafoc. Thank you.
part del somni dels anys de les profunditats misterioses de la Sagrada Família, arriba el drac Rafolla. Coneixedor dels secrets del geni Gaudí, molt airós vigilant Barcelona, i s'afegeix al Foedus, valent i fogós, com els éssers meravellosos de la seva estil. I les forces del mal, jures el Foedus? El seu foc cremava orgullós i potent amb les bèsties aliades del Ferafoc. Thank you.
Borgia. La Bíblia d'Igualada va ser un regal del guanyador cavaller Sant Jordi a la donzella que salvà com a senyal de victòria del bé sobre el mal. Per aquest motiu sagrat, la Bíblia no podia faltar al Fuegos i sumar els seus poders a les os del Ferafoc. I les forces del mar, jures al Fuegos. Jures fidelitat al pacte per a lluitar contra les ventus i les forces del mal? Jures al Fuego? Thank you.
dones de la mar sitgetana. El salvitre i el sol li endureixen les plomes amb la que sorca els vents. La seva força, màgia i valentia seran d'allò ben necessàries per la lluita que s'apropa. Jures fidelitat al pacte per a lluitar contra l'Aurentus i les forces del mal? Jures el Foedus? Bèsties de foc que encara existien juraven fidelitat al Ferafoc per a lluitar contra Ventus i els Elefants. Just, l'últim ésser màgic va rebre el seu nomenament amb l'espasa Tisona, van sentir-se les campanes que assenyalaven la fi del dia. El comte Guillem, per fi, podia retornar a la seva forma del Ferafoc.
tu o jo, el grisó o la màgia. Capitanejant la batalla, el Firefoc i els seus aliats van derrotar de nou Ventus i el món de la màgia es salvà per sempre. Uniu-vos a la cercavila que ara comença i crideu amb goig pels carrers de Sant Quintí. Foedus! Foedus!